El president de l'Associació Catalana de Municipis, Miquel Buch, es va reunir dimarts amb els alcaldes de la Ribera d'Ebre per conèixer de primera mà quines són les necessitats i problemàtiques actuals dels municipis de la comarca. No fem cap altra cosa que no faci un alcalde o una alcaldessa arreu de Catalunya, que és anar a parlar amb els veïns, escoltar-los quins són els seus problemes, els seus anhels, els seus somnis, no? I a partir d'aquí doncs, el que fa una associació que vol ser o que és l'associació representativa del municipalisme català, l'únic que fa és perseguir, escoltar, saber quins són els problemes, com podem ajudar els ajuntaments de Catalunya, i avui ens toca a la vostra comarca. Són aquestes trobades on també s'hi debat la recent llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Que és una llei que ataca no als ajuntaments, sinó que ataca directament als ciutadans de Catalunya, no? I bàsicament doncs, és una llei a la qual doncs, li hem de plantar cara, l'hem de portar al Tribunal Constitucional, li hem de plantar tot el rebuig possible. Per què? Doncs perquè atempta contra els serveis que estem prestant a molts dels ciutadans dels nostres pobles i ciutats. Aquesta trobada forma part del recorregut que fa el també alcalde de Premià de Mar pels més de 900 municipis catalans.